Els gegants de la Garriga han sortit a passejar, o han fet aquest diumenge. Una de les novetats d'aquesta festa major 2017, i és que habitualment sortien dijous. A quarts d'11 començava el cercavila des de l'asil hospital, lloc on s'ha realitzat la plantada. Enguany, a més, han estat molt ben acompanyats, i és que desenes de nens lluïen els capgrossos que prèviament havien realitzat durant el taller de divendres. Els altres anys la fèiem els dijous, però per temes laborals, si la gent no podia, doncs l'hem emplaçada avui diumenge, bàsicament per la iniciativa que vam tenir, que vam fer divendres, que vam celebrant aquí baix un acte, diguéssim, perquè les criatures poguessin fer el seu propi cap gros, muntant amb una bossa, i que ells utilitzessin la seva pròpia imaginació i que avui els poguessin portar aquí a la cercavila. Molts avis de l'asil també han participat al cercavila, i és que l'Ajuntament promou la inclusió de tots ells dins el recorregut. En definitiva, es tracta d'una oportunitat per veure els gegants del municipi que ningú vol perdre. És una tradició ben important que cal agafar relleu, i que també creiem que d'alguna manera han d'anar traspassant els anys rere anys, i que d'alguna manera no es pot perdre, no? Perquè és una tradició pròpiament dita, i els nostres gegants, que són els personatges, diguéssim, prou tradicionals d'aquí del nostre poble, doncs jo crec que val la pena treure'ls. El recorregut del cercavila, que sortia de l'asil hospital, ha inclòs els carrers de la Doma, la plaça de l'Església, la del Silenci i el Passeig, entre d'altres. El punt final ha estat tot just davant el patronat, on ha tingut lloc el vermut.